Vam començar doncs, aquesta jornada de reflexió sobre els resultats electorals a Itàlia, el passat dia 4. I abans de començar doncs, voldria fer algunes indicacions. En primer lloc, recordar i agrair als organitzadors d'aquest acte, que són el Colpis i el Consell Català del Moviment Europeu, juntament amb l'Institut de Ciències Polítiques i Socials. Després també que si algú vol tuitejar, doncs hi ha un hashtag que és com diu això, hashtag Itàlia4M, hashtag Itàlia4M, i si algú vol el wifi és xarxa Colpis, contrasenya aula 0155. El 155, diríem, que està molt, diguem-ne, en el pensament. No? Bé, també indicar que la retransmissió, o es farà una retransmissió en proves en directe pel YouTube del canal del Colpis. Per tant, només es grava, per tant, bueno, si algú, quan arribi a casa, no? Vol allò fer un remake, no? Un repàs dels seus moments estel·lars, doncs pot fer-ho. No? I després doncs, també indica que l'estructura de l'acte serà, doncs, després d'una petita presentació, 20 minuts per cada ponent, després obriríem un torn de paraules pel públic assistent i faríem doncs, d'aquesta manera una mica d'interacció amb els ponents. En primer lloc, si em permeten, encara que només sigui per cortesia, doncs bueno, farem una mica de presentació dels nostres convidats avui. No? La doctora Paola Locascio és llicenciada en Ciències Polítiques per la Universitat de la Sapienza de Roma i doctora en Història per la Universitat de Barcelona i és professora del Departament d'Història Contemporània. Les seves línies de recerca doncs, són el discurs polític del feixisme italià en la seva intervenció en la Guerra Civil espanyola o la percepció de la figura del president Pujol a la premsa estrangera, les èlits econòmiques i culturals empresarials a l'Espanya del segle XX, etc. Ha estudiat doncs, el pensament nacionalista a Catalunya de forma bastant destacada. Però en parlem un altre dia. Però en parlem un altre dia. Avui ve aquí doncs, a parlar del tema d'avui. No? Però vaja, allò, no, si de pas si voleu, també doncs, dona per més, doncs, no? Després el doctor Andrea Noferini és professor de la Universitat Pompeu Fabra, de la Universitat Autònoma de Barcelona, és secretari de l'Institut de Ciències Polítiques i Socials en aquest moment i és doctor per la Universitat de Firenze. Ha estudiat doncs, qüestions relatives al desenvolupament econòmic, les polítiques públiques i les reformes a Europa, des de la perspectiva de la integració europea i de la descentralització, una lògica també multinivell, no? Podríem dir. No? Com a última publicació, puc recordar el llibre de les relacions exteriors del govern de la Generalitat en la Unió Europea, no? La red de los actores, de l'any 2016, no? Última publicació. No? Bé, doncs anem a centrar-nos en el tema d'avui, que com doncs vostès saben doncs és el tema dels resultats de les eleccions italianes. Si em permeten doncs, un parell d'elements per situar-nos. No? Estem davant d'uns resultats polaritzats entre forces que tenen, penso que podríem compartir la idea, d'un fort component populista. També una forta polarització territorial entre nord i sud, jo crec que això necessita doncs, algunes lectures que espero que se'ns puguin aportar. Després també doncs, crec que és important la incidència del sistema electoral, no? Un sistema complex que s'ha implementat en aquestes eleccions. I un altre element de reflexió és la crisi de l'esquerra, crisi de l'esquerra a Itàlia en el marc d'una certa crisi de la socialdemocràcia europea. Per tant, cal que ens
plantegem si tenim escenaris de futur, quins poden ser, quin pot ser el govern que es pugui formar a Itàlia, i doncs aquesta és una reflexió que hem de fer en el conjunt, penso, dels elements anteriors. Bé, doncs quan vulguin, Paola, potser sí? Pots començar, uns 20 minuts, i doncs ens fas la teva primera aportació. Molt bé. Després l'Andrea fa la segona aportació de reflexions, 20 minuts, després ja obrim el debat. Molt bé, primer de tot agrair la invitació i a més perquè diguéssim m'impulsa a fer una cosa que ara feia temps que no feia, que era fer de politòloga. No? Jo sóc trànsfuga, no sé si es pot dir d'aquesta manera. No? Jo, és veritat, com s'ha dit, jo sóc llicenciada en Ciències Polítiques, però en els últims anys m'he anat especialitzant professionalment més en temes d'història contemporània. No? Per tant, espero que, bueno, faré un plantejament analític, però no se us escaparà, diguéssim, que hi ha aquest biaix, si voleu, un poc, una mica més de les ciències humanes i no ben bé de les ciències socials, no? I espero que des d'un punt de vista, diguéssim, de l'anàlisi general pugui ser també un estímul, per dir-ho així, més, no? Jo m'he fet algunes notes, senzillament per anar llistant alguns, bueno, alguns elements que m'han semblat significatius d'aquestes eleccions, partint del pressupost que jo crec, i crec que és el titular, si un hagués de fer un titular d'aquestes eleccions a Itàlia s'hauria de dir que són unes eleccions que canvien o que apunten uns canvis bastant rellevants en el conjunt del sistema de partits. No? S'ha discutit molt, s'ha debatut molt sobre aquesta mena de transició italiana, no? Que és com una mena d'ovni tant per politòlegs com per historiadors, en el sentit que hi ha molt debat sobre quan comença, com acaba, si realment existeix, no existeix, quines són les fases, no? En el moment en el qual als anys 90, diguéssim, es trenca el sistema de partits tradicional, hi ha dues dècades llargues, ja gairebé anem cap a les tres dècades, d'una reconfiguració de tipus poliforme, per dir-ho així, del sistema de partits, no? I em sembla, diguéssim, un element significatiu el fet de que el titular és que hi ha un, bueno, en fi, un canvi significatiu i a més un canvi que en certa manera té una correspondència bastant interessant, jo crec, amb els grans corrents europeus, no? És una mica paradoxal de que els dos partits que han sortit guanyadors, no, d'aquestes eleccions han tingut, i veurem fins a quin punt han deixat de tenir-los perquè hi havia campanya electoral, posicions euroescèptiques, no, però que a l'hora de la veritat interpreten, no, uns corrents, uns vents, uns corrents que tenim una mica tot d'Europa. No? Per tant, s'haurà de veure, no, com diria jo, quina part jugarà també en un procés més, aquest canvi a Itàlia, quina part jugarà en un procés més complex i més, a mi senzillament diguéssim em fa més por que un mono amb pistoles, no? D'un canvi, no? D'un canvi general en la representació política a Europa. Una premissa, hi havia molta por abans d'aquestes eleccions de que el malestar, un malestar que hi ha a Itàlia diguéssim és bastant sistèmic gairebé, s'acabés conjugant amb abstenció, és a dir, que la participació fos relativament baixa. Les dades que tenim, tot i ser relativament baixa pel context italià, en tot cas no són, no registren, no, aquest desinterès pel fet electoral, perquè la participació supera el 70%, amb puntes molt fortes al Vèneto, el 78,5%, i amb puntes més baixes, no, en el cas de Sicília, amb el 62,9. En tot cas, són percentatges que, si els comparem amb el conjunt d'Europa, no podem dir que són baixes. Segona qüestió, també per definir el quadre, qui guanya i qui perd. Aquí hi ha uns guanyadors clars i uns perdedors clars. Els guanyadors, jo crec que absoluts, són, per una banda, el Movimento 5 Stelle, que amb més del 30% dels vots s'acaba consolidant com a primer partit. Sobre aquesta força política s'han de fer, jo crec, 50 o 100 tesis doctorals, perquè encara s'ha d'entendre ben bé
com funciona tot, tot apunta, no? que és un element, jo crec, molt, molt significatiu d'aquesta transició, d'aquest canvi italià. Pensem que feia molt que no hi havia un sol partit, que no fos una coalició, sinó un sol partit que trencava, diguéssim, la barrera del 30% d'una manera tan clara. I per altra banda també que del Movimento 5 Stelle durant molts anys s'ha dit que seria un fenomen que es inflaria o que en tot cas és de potenciaria, i en canvi en aquests anys han guanyat no només en consolidació sinó també sobretot en arrelament territorial. Tenim present, donat que estem entre politòlegs, no?, que estem parlant d'un partit que en tot cas és molt atípic, perquè es tracta d'un partit lleuger com a estructura, un partit claríssimament postmodern, claríssimament del segle XXI, però d'un partit que aconsegueix, diguéssim, una representació d'interessos molt concreta. Per tant, el primer guanyador seria el Moviment 5 Stelle, el segon seria claríssimament la Lega, tot i que en percentatges, òbviament, molt més baixos, 17,4%. La qüestió, diguéssim, que fonamental, que ens fa pensar que és un dels guanyadors, és que a la premsa italiana es diria d'aquesta manera, no?, que té la golden share, no?, del centre-dreta. És a dir, dins de la coalició del centre-dreta, claríssimament li guanya el pols a Forza Italia. Aquest també és un element important. Vosaltres ho sabeu, no?, sense anar més lluny a les eleccions aquí, i pongo la cunya, no?, del 21 de desembre, una de les altres qüestions tan importants és qui guanyava dins els diferents blocs, per dir-ho així, no? I per tant, un percentatge del 17,4%, que de per si no és tan aparatós, sí que ho esdevé en el marc, no?, d'una competició interna a dins d'una coalició, concreta. Els dos guanyadors s'ha de dir que són dues forces noves,